Bon dia, família. Estem preparats? Doncs pues vinga, que avui començarem amb una miqueta de cardio. Mans a la cintura, l'esquena ben llarga, alço el cap, el melic fort a dintre i sempre projectant la mirada endavant. Començarem amb els pauets i anirem. Una, dos, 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 una, dos. I incorporarem les mans. Yap, dos, i un, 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 dos. Canviem el sentit de les manetes i continuem amb les cames, sí? Recordeu sempre, inspirem pel nas i treure l'aire per la boca. Molt bé. Passarem amb els colzes sense parar el ritme de les cames i mica en mica anem agafant una temperatura corporal ben adequada per passar amb uns exercicis més específics, sí? Vinga, vinga, anem moguent, anem moguent, anem moguent, anem moguent. Apreto ditets fort, fort, fort. Aixafo les llemes dels dits. Pressió, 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 pressió. Totes les terminacions nervioses ben aixafades, això és. Anem despertant mica en mica el nostre cos perquè tots els exercicis siguin més beneficiosos per la nostra salut. Eso es. Lo mateix amb els braços alçats. Up, venga, dit, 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 dit. No paro de moure les cametes. Dit, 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 dit. Bravo, venga, un esforç més de bon matí. Yap, up. Up, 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 up. Ara torno rodamans, rodomans, tota l'articulació del canell, això és, ben ample el moviment. Canvio en dintre. Recordeu sempre l'esquena ben llarga, encara que estigui movent les cames, eh? Passo els colzes, gran, dos, un, dos, un, dos, un, dos, un, dos, un, dos, un, dos, canvio a dintre, dintre, ben gran, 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 marxa, un, dos, un, dos. Inspiro pel nas, trec l'aire per la boca. Gran, un, dos, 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 un, dos. Ara anirem a dalt i a dalt, a baix, davant. Voy a dalt, baix, davant, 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 voy un al costat. L'altre costat, un costat, l'altre. Vinga, encara no he parat, eh? Porto 3 minuts moguent les cames, eh? Una, dos, una, dos, una, bravo! Dos, una, dos, una, dos, una, dos, una, dos, una. I dos, ara sí, inspiro profundament. Trec l'aire. Repeteixo, inspiro i trec l'aire. Molt bé, passem amb el cap. Miro, costat, lateral. Una, dos,
dos, mira i centra, mira i centra. Recordeu sempre, del pubis a l'esternón, ben llarg a dalt. Eso és, una, dos, dos, una, dos, dos, una, dos, i ara tat, tat. Relaxo els braços, noto com se m'estira el coll. Canvi, l'altre. Relaxo els braços, noto com se m'estira el coll. I centra, bien, rotació de tota l'espatlla. Ben agradable el moviment. Una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, i l'altra, una, gran, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, i els dos, obro, obro, gran, gran, ben gran, obro, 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 obro. Molt bé, al revés, endavant, sí senyors, gran, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, i l'altre, una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, tots dos, gran, gran, apreto la panxa forta dintre, bien, gran, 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 ara obro braços, tanco, deixo el cap a baix. Noto tota la part del trapeci i de les espatlles com treballen. I relaxar. Inspirar. I baixar. Bravo! Passem amb un moviment circular de caderes. Giro. Ben girat. Eso es, com si portés un hula hoop. Venga, ben remenat. Sí, sempre tirant de l'esternón a dalt, perquè no s'aixafi l'esquena, eh? Ben gran i ben gran. Vale, canvio a l'altra banda, rotació cap a l'altra. Una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, i vuit. Molt bé, peus junts i m'estiro dalt. Deixo els braços allargats enrere perquè les clavícules en quedin ben obertes, ben tiesos. Sentir el pes ben apujat, vale? Hem de sentir els peus, les caderes, les espatlles i el cap estirat. Sí, peus, caderes, espatlles i el centre del cap a dalt. Ara aguantant l'abdominal ben fort, flexiono les cames, doblego, estiro. Allibero el pes dels genolls per no aixafar-los. Un, on treballo la musculatura de les cuixes. Un, un, aquests quàdriceps ben forts. Baix, dalt, baix, dalt, baix, dalt. Bravo, baix, dalt, baix, dalt, baix, dalt, baix, dalt, baix, dalt. I aguanto a baix. Sorpresa, braços endavant.
i es cruzo amb les cametes doblegades. Vale, mentrestant estem fent això, vigileu que l'esquena quedi ben plana, que no quedi el culet enrere, eh? Sempre penso en baixar el coccis cap a baix i tirar de la pelvis amunt. Bien. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit i alço els braços a dalt. Aguanto encara les cames doblegades. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit davant. Panxa forta a dintre. Dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit en l'aire. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit davant. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit a dalt, dalt. Dos, tres, quatre, cinc, sis, set i una última vegada. Davant, davant. Vinga, vinga, aguanteu aquestes cuixes. Dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit en l'aire. Hop! Dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. Ara apreto peus a terra i m'estiro a dalt. Inspiro gran, obrint la caixa toràfica ben gran i treure l'aire i inspiro a dalt i ben gran i una última vegada a dalt i ben gran. Bé, molt bé. Agafarem la cadira com a barra, com a suport, i l'altre braç el ficarem a la cintura. Recordeu que m'agrada molt que sempre la muñeca, que el canell, estigui amunt, que no estigui aixafat, perquè si no, clavem aquí, sí? Aguantar la clavícula ben... Ai, la clavícula. La muñeca, sí, el canell, ben amunt. Molt bé. Un cop estem aquí estirats, traguem la cama a davant. Davant, E1, al costat, E2, darrere, E3, flexió i estira. E1, 1, 2, 2, 3, 3, flexió i estiro. Allargo l'esquena, estireu l'esquena, cap al sostre, doblego i estiro. Repetim, 2, 2, 3, 3, doblego i estiro. I 1, 1, 2, 2, 3, 3, doblego i estiro. 1, 1, 2, 2, 3, 3, doblego i estiro. 1, 1, 2, 2, 3, 3, doblego l'altra cameta. Vinga, i 1, 1, 2, 2, 3, 3, doblego, estiro. I 1, 1, ojo el canell de la mà de la cintura. Ai, què fem aquestes trampes? Sempre pensant en el moviment. El fet de pensar en l'exercici és el que ens dona el benefici muscular. Darrere, up, doblego, estiro. I un, un, dos, dos, tres, tres, doblego, estiro. I un, dos, dos, tres, tres, doblego i estiro. Vale. Ara alçarem la cama al costat. Sí? Anirem aquí. I lateral, un, lateral, dos. Quan fem aquest exercici hem d'intentar que la cama base, la cama suport, sí, no s'aixafi o no es doblegui. Al contrari, són les dues cames que treballen. Una que pressiona cap al terra i l'altra que alça dalt. Sí? No perquè moguem aquesta, mana aquesta. No, les dues són igual de protagonistes. La cama suport i la cama acció. Ok, anem a provar-ho. Vinga, maneta, canell, panxa, sonrisa, i ara ja podem començar. Hop, E1, hop, E2, hop, E3, hop, E4, hop, E5, hop, E6, hop, E7, hop, l'altre, hop, E1, hop, E2, bravo, hop, E3, hop, E4, hop, E5, hop, E6, hop, E7, hop, tornem-hi amb la dreta, vinga. I ara encara més difícil, jo alço la cama i la baixo amb resistència, que no sigui patada. Ok, vinga, provem-ho. Preparados, listos, fuego, a dalt, controlo, a dalt, controlo, a dalt, resistència per baixar, 3, 3, 4,
4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, l'altra cameta. Vámonos. A dalt, 1, a dalt, 2, a dalt, resistència, a dalt, resistència, a dalt, resistència, a dalt, resistència, a dalt, resistència. Bien, no està mal. Lo mateix a darrere. Aixecarem la cama de davant i la passarem darrere, sí? Com si fos un pèndol. Sentir el moviment de la cama des de l'interior del cap de fèmur, sí? Vinga, provem, som-hi. I un, un, dos, dos, tres, tres, quatre, quatre, cinc, cinc, sis, sis, set, set, vuit, l'altra cameta. Anem-hi, un, un, dos, dos, bravo, tres, tres, amunt la mirada, aixequeu el cap. Quatre, quatre, cinc, cinc, sis, sis, set, set, 8, 8, molt bé, m'estiro, allargo l'esquena, apretant la panxa a dintre i doblego cames i estirar i doblego i estirar, molt bé, i doblego i estirar, vale, aguanto aquí. Si amb aquesta posició noto que em fa molta mal a l'umbago, afluixo les cametes una mica, vale? Vinga, tornem-hi. Extensió de la columna i doblego. Estiro apretant la panxa dintre i doblego. I estiro i doblego. I estiro, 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 estiro. I doblego, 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 doblego. Vale, baixo les manetes a terra. I pujo vèrtebra, vèrtebra. Basculant la pelvis. Malic a dintre. I m'estiro a dalt. Allargo un braç. Tindrà la percepció d'aquest braç. La mà. Els dits. Les ungles. I baixo, i l'altre, i a dalt, ben llarg, ben estirat, i baixo. Pujo els dos, a dalt, ben estirat, i obri, vale, respiro, un, dos, i com si m'atragués la samarreta, a dalt, ben gran. Un, dos, m'estiro a dalt, molt bé. Un, dos, m'estiro a dalt. Un, dos, m'estiro a dalt. I últim, dos, m'estiro a dalt. Vale, bé, molt bé. Anem a seure a la cadira i anem a treballar una mica l'elasticitat d'aquestes cames, sí? Per darrere de les cames, tot el que és la pantorrilla i el que és l'isquiotibial. Per començar, agafarem la goma. Si no tenim goma, una tovallola, un drap, un fular, una bufanda, el que tingueu a mà, sí? Vinga, estiro la cama a dalt. Quan estiro la cama, l'altre peu fort a terra i l'esquena ben recta, intentant sempre formar un angle de 90 graus entre la cuixa i la cadera. No us quedeu espatxorrades. Sí? Ben recta. Per tant, els abdominals treballen. I ara tiro de la goma. Noto com si passés la corrent per darrere de la cama. Estupendo. És un mal bo. I vaig balinc, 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 balinc. Aguanto la columna ben llarga. I un, e dos, e tres, e quatre, e cinc, e sis, e set, e vuit, e un, e dos, e tres, e quatre, e cinc, e sis, e set, e vuit. Estiro fort.
i descanso. Bé, agafo l'altre pauet i farem la mateixa execució de moviment. Sí, preparo. M'asseguro que tinc l'esquena recta, angle de 90 graus, les espatlles baixes, sonrisa, Maria Luisa. Bien, venga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, apreto, noto com passa la corrent, pica, pica, eh? I baixar, vale, ho provem a fer-ho amb les dues? Vinga, va, amunt. Mantinc igual a l'angle de 90 graus, eh? Panxa a dintre. Estiro aquí. Tiro de la goma, eh? O del fular, eh? Com si anés a dalt de cavall. Oh, cavallo! Aguanto. Ojo les cervicals. No entrenqueu les cervicals per darrere. Allargueu el cap. Que no passi això. Allargueu el cap. Baixeu 5 cas una miqueta la barbeta. Ara, molt bé. Estiro, estiro, estiro. I baixa. Vale. Deixo la goma un moment i estiro la cama. Ah, no arriba. Eso es, arriba, arriba, arriba. Toco els dits al peu. Una. Esquena. Dos. Esquena. Tres. Esquena recta. Quatre. A dalt. I ara aguanto. I a dalt. Molt bé, l'altra cama. Som-hi. Primer mano arriba, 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 arriba. Hola, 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 hola. Anem-hi. Agafo. I alço, sí senyors. I agafo. I a dalt, ok. I agafo. I a dalt. I agafo. Aguanto, amics. I a dalt, vale, relaxo a baix, trec l'aire, relaxo el cap i les espatlles i només penso en inspirar. Inspiro pel nas i trec l'aire per la boca. Ara allargo els braços al costat de les orelles i pujo allargant vèrtebra, vèrtebra, aquesta columna. A dalt i gran, treure l'aire. Bravo, em torno a ajupir, a baix. Relaxo primer, recordeu, manos invisibles que nos hacen un massatge. I lluny, allargo columna. A dalt, baixeu els ombros, no us quedeu amb els ombros amunt, eh? Baixeu. I gran. Bé, molt bé. Passo la cama. Noto els dos isquions ben apoyats a terra. Clavícules i caderes paral·lels, rectes endavant. I gran el braç, faig una torsió enorme. Va molt bé aquest exercici per estirar tota la zona de la fàscia làtea, del maluc, per les bolsitis i per totes les artrosis d'aquí, de la cadera. I centra. Molt bé, vinga, l'altre, agafo, et tiro, lluny, ahí, noto, noto que tira aquí, noto que tira aquí, bona senyal, torsió, torsió, torsió. Turn his back on his best friend.
i centre. Vale, relaxo el cap a baix i el faig rodar dos rodes a la dreta. Eso es. Ben circular. I dos cap a la banda esquerra. Molt bé, quedo amb el capet a baix. I lentament alço vèrtebra a vèrtebra a dalt i obro els ulls. Vale, m'estiro fort i a baix. Molt bona classe. Bé, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres i us esperem al proper programa. Un petó. Salut.